El dijous 26 de gener, l'Institut Català de les Dones va reiniciar el cicle d'entrevistes Veu de Dona. Després de les sessions amb l'esportista Anna Tarrés i l'escriptora Maria Barbal, aquest cop la protagonista va ser Muriel Casals, economista i presidenta d'Òmnium Cultural. L'entrevista, que va omplir la sala Cotxeres del Palau Robert, la va realitzar la periodista sitgetana Rita Marzoa, abordant el polifacètic currículum de Casals. Casals, que va destacar que provenia d'una família de dones, va parlar de la seva faceta més pública. La conversa va tenir tres blocs. Primer, la seva implicació política postfranquista, després, l'etapa universitària i, finalment, l'actual responsabilitat al capdavant d'Òmnium Cultural. El paper de les dones dins de la societat civil organitzada i, sobretot, en llocs de visibilitat pública, també va centrar una part de l'entrevista. Jo diria que el fet de que cada vegada hi hagi més dones a l'espai públic és una prova de normalització de la situació dels homes i de les dones. Perquè, esclar, el bo és que les dones podem fer el mateix que han fet els homes sempre i encara millor és que cada vegada hi ha més homes que també poden fer el que les dones hem pogut fer sempre, que és algunes èpoques de la seva vida estar més a casa i ocupar-se dels nens, o sigui, no estar només obsessionats per la feina. Per tant, és una prova de normalitat. Casals, que des de la multitudinària manifestació del 10J s'ha convertit en un personatge mediàtic, destacava la importància de la societat civil en un moment on sembla que les democràcies europees presentin una salut força delicada.